Bé, avui tenim una sessió que en programa és llarga, se'n posa 3 hores allà. I aleshores jo pensava que no fos tan pesat tantes hores, doncs partir-la una mica, partir-la en 3 trossos. És a dir, el primer tros serà una exposició meva i una discussió. El segon tros serà una altra exposició meva i una altra discussió. I el tercer tros corre a càrrec de Jaume Xalamant, que supleix la Mireia. Amb això dels experiments pràctics, d'acord? El tema d'avui és la pràctica de la no violència, és a dir, la no violència pràctica i com a pràctica del nostre moviment i tot això, no? És a dir, de fet és un tema importantíssim, pertany al nivell no de la teoria sinó de l'estratègia i de la tàctica, i pertany a un altre terreny, diguem-ne, perquè és més vital, més real, més baixar les coses a la realitat, etc. De tota manera, convindrà també fer una petita presentació de tipus de fons. Primer de tot, dir-vos que aquí, en aquesta casa, es va fer un curs de no violència de 3 dies seguits, millor dir, va ser 4 dies, però haver-hi una excepció, un dia que va ser una mica diferent, fa 2 anys, a l'estiu aquí, quan hi havia la Universitat Catalana d'Estiu, tenia aquí, seu aquí, també, i va anar molt bé, vam quedar molt contents tots, els que m'han d'haver de suportar i el suportador dels altres, tots plegats. I van gravar-ho, i la Conxa, que és un àngel, amb una paciència infinita, va anar transcrivint tot això a màquina, això a ordinador, i després, com que hi havia moltes que no s'entenien, s'ha hagut de revisar, i al final ha sortit ja com un llibre de 100 i unes quantes pàgines amb tot allò. I això, per desgràcia, encara no està. Aquí no us puc donar-vos-en perquè amb prou feines vam aconseguir acabar amb el començament de la pleca, oi? Però, vull dir, 131 pàgines de tot això. És a dir, que si algú vol aprofundir una miqueta amb el tema de la no violència, doncs això ho tindrem a la Fundació, perquè ja tenim un disquet i es podrà reproduir el que calgui com una publicació més de la Fundació, i aquí també ho tindrem a la plana, suposo, perquè també els hi passarem. I el que faré avui serà senzillament resumir una mica tot allò, perquè no cal fer una cosa diferent. De tota manera, hi ha un parell d'introduccions. La primera introducció, que per mi és importantíssima, és que la no violència, diguem-ne, és l'oli de tot el moviment, de tot el moviment que volem de les assemblees. És a dir, no es pot pensar les assemblees sense la no violència. Ja deia el Lluís Planes l'altre dia que l'oficial és coactiu i, en canvi, el públic és voluntari. Per tant, el públic es pot posar mai per violència. Per tant, si, per exemple, imagineu-nos que ens decidim el moviment a fer la lluita armada perquè no ens agrada l'estat com el tenim. Estem repetint l'estat, perquè aconseguiríem el que és ell pels mateixos mitjans que ell, i per tant el que fèiem era fer un estat contra un estat, que qui vulgui que ho faci, jo dic que no, però no és el nostre plantejament. El nostre plantejament és curiós perquè és allò més feble de la comunitat que governa allò més fort de la comunitat. És a dir, les assemblees han de ser la trobada, la generació de voluntat popular per via de consens i per tant per via voluntària i per via no violenta, i que això mani a la política, perquè la política pugui manar segons això. Esclar, la política és, jo dic que és el fracàs de la societat. La política és quan la gent no s'entén i tenen de posar una llei o un guàrdia civil que la faci complir. I fixeu-vos que això ha arribat a ser tan natural que la gent es pensa que la societat només és així.
partits polítics que guanyen el poder i des del poder doncs, posen les lleis, i posar lleis és una cosa democràtica, i la democràcia doncs, demana que es compleixi, i aleshores les lleis vinculen, llavors jutges, llavors tal, executiu, executiu sembla que t'executen, doncs el govern que fa executar les lleis, i després el judicial que les fa castigar si no, a la gent que no la compleixi, etc etc. Tot això és el que es planteja un estat de dret. Com diu l'Aznar, nosaltres som un estat de dret. Per tant, doncs, això, diguem-ne, és la democràcia. Som nosaltres els demòcrates, diu ell contínuament, nosaltres els demòcrates. Llavors, això que estem introduint nosaltres com una falca que corregeix tot el dibuix. I aquesta falca entra per una via sorprenent, per la via feble, per la via de la no violència. I no obstant, doncs, inclús qualsevol constitució, qualsevol constitució una miqueta que es vol democràtica, després del començament. La sobirania radica en el poble i tots els poders de l'Estat emanen del poble. S'ha estat dient el que diem nosaltres. Però per no fan, no fan quasi res, només es pregunten alguna cosa de tant en tant i prou. Doncs amb unes preguntes trucades, amb unes llistes tancades, amb una finançació trucada, no sé si m'explico, amb tota una colla de coses que fa que surti el que volen ells sempre. Els que van guanyar les eleccions, les primeres eleccions, pràcticament són els mateixos que manen ara. És a dir, les mateixes formacions, no s'han pogut ficar ni una sola de nova. Bé, doncs, o sigui que aquest estat de força té dos aspectes. Jo el critico molt, però també té algun aspecte bo. És a dir, jo el critico dient que és el fracàs de l'entesa. Quan la gent no s'ha entès, no s'entén, busca una espasa que decideixi. I això és tot. I llavors la gent se sotmet a l'espasa per por, per tant per coacció i per tant per violència. No solament l'Estat és violència, sinó que tècnicament i jurídicament l'Estat detenta el monopoli de la violència. És a dir, ningú pot ser violent excepte l'Estat. És a dir, als Estats Units sí, perquè tenen pistoles per tot arreu. Però aquí no s'ha de demanar permís, l'Estat ha de controlar els que tenen les pistoles. I la gent no pot estar armada ni pot tal. I llavors, tot el contrari, és pertenència a bandes armades, de delito de terrorisme i coses d'aquestes, no? Bé, i llavors, doncs, l'Estat es queda la violència per ell. Ara, jo critico, encara critico, dic, un polític és un senyor que intenta conquerir l'Estat perquè tothom faci el que ell vol. És una mica ridícula, això és una mica caricaturesca, però no està malament del tot, vull dir, és una mica això. De fet, el partit polític vol guanyar perquè a tot arreu és fàcil que el seu programa diu. No. I es faci per la força que té les lleis, les presons, etc., la coacció. No? Va. Però té un aspecte positiu que ens hem de fer càrrec si som humans. I per tant jo en aquest sentit no sóc anarquista. No dic que s'hagi de desaparèixer l'Estat. I és que a part de les coses que no ens entenem i que per tant per coacció s'han d'imposar, a part de que hi ha coses que ens entenem, però que no hem d'estar vigilant, cada les assemblees les estan vigilant contínuament. És a dir, per dir d'una manera, ara estem aquí a l'assemblea, no? Doncs les línies d'autobusos que van des de Vic fins a Manresa, que recullen la gent de la plana, que no n'hi ha, doncs, van estar més enllà. Doncs si ara ens haguéssim de preocupar de veure si ha sortit o no ha sortit l'empresa aquesta de Santa Maria d'Oló i tal, que no podíem reunir-nos, no podíem treballar. Si ens haguéssim de preocupar ara de les canalons d'aigua que hi ha per sota terra per fer els pous i tot això. És a dir, deleguem en l'Estat i a l'administració moltes feines que són engorroses, que són antipàtiques, que són pesades, que no tenen problemes de fons, són problemes humanístics de fons, en tant en quant no els tenen, perquè si els tenen sí que es té de tornar a assumir. Oi? Però en tant en quant una cosa va, hem decidit que hi hagi línies de tren per aquí i cap allà, i hem decidit que hi hagi una electricitat per aquí i cap allà, el que sigui, doncs llavors la gestió d'això li deixem a l'Estat. Enteneu que vull dir? Això és una cosa que, com que a més són coses delicades, per exemple, la xarxa elèctrica, no, i tal, doncs és natural que tampoc s'hi pot jugar. I una persona, en nom de la democràcia, no pot enfilar-se en una torre i tallar-la. No sé si m'explico. I llavors, doncs, ha de ser una mica sèrio, això. És a dir, que a l'Estat li donem, a l'Estat entès com a servei del comú, li donem una sèrie de feines de tipus més aviat repetitiu, oi, de tipus mecànic. La gent no sap que govern ve de Kibernetes grec i Kibernetes de qui surt cibernètica, i Kibernetes és el que controlava el barco amb el timó.
no? I el senyor que mana és el que porta el barco amb el timó. I aleshores, doncs, les persones com a tals haurien de ser molt més lliures i no estar controlades per l'Estat. En canvi, les coses sí, això us ho diran aquesta tarda, suposo, al Parés. És a dir, l'Estat està fet pel govern de les coses. El govern, si pogués ser, automàtic, que s'hi va anant, cada vegada hi ha menys mestres i més... Bueno, això dels mestres deixem-ho. Doncs hi ha més metges que consulten per ordinador, es consulta per ordinador el diagnòstic, oi? I el metge només t'envia l'analítica, i l'analítica et fa la feina, i després el metge ve i diu dues coses, oi? Vull dir, cada vegada és tot més tècnic. Sobretot les coses que es refereixen a la producció, a les coses materials, etcètera, etcètera, no? Bueno, és igual. Doncs, dir que l'àmbit públic, que és el temàtic, quina relació, com ha de tractar a l'àmbit oficial? Perquè dèiem ahir, diverses vegades va sortir, que les decisions, la voluntat pública, s'ha de poder imposar a l'Estat o a l'Ajuntament, no? Que és l'Estat en petit, eh? És a dir, a l'oficial. Llavors, com s'imposa? I no només es pot imposar per via no violenta. És a dir, la relació entre l'àmbit públic i l'àmbit oficial, o entre les assemblees i l'Estat, ha de ser no violenta per part de les assemblees. Si és violenta, doncs està fent d'Estat. Està fent d'Estat. Potser ho ha de fer, això és una altra història, però és que sàpiga que està fent d'Estat. Que no està fent àmbit públic, està fent àmbit oficial. D'acord? I hauríem d'entendre que és una cosa que ja hi és, però de molt amagadota, que tot el que és coacció hauria d'estar sotmès a el que és llibertat i humanisme, no? Que és el que diuen que l'exèrcit ha d'estar sotmès al cap de l'Estat, que ha de ser polític, o un ministre que ha de ser polític. No arriben més allà, no arriben a lo demòtic, oi? Es queden en lo polític. Però vull dir, són els mateixos, perquè lo polític també té l'exèrcit junt i és la mateixa conxòrcia, però dissimulen i fan veure que són dues coses, no? Doncs el que sí que és real és que l'àmbit públic hauria de ser el que controlés l'àmbit oficial de fons. Fixeu-vos, l'àmbit públic, no els privats, no que cada un de nosaltres faci el que vulgui amb l'Estat, no. Més aviat al revés, l'Estat fa el que vol cada un de nosaltres, si és demòcrata i ho fa bé, si és demòcrata i compleix ordres de l'àmbit públic, que l'àmbit públic és el col·lectiu, no? El col·lectiu no és l'individu, i poden haver-hi persones discrepants, i aquestes persones es poden trobar coaccionades per l'àmbit oficial, per ordre de l'àmbit públic. És a dir, però l'àmbit públic ho ha d'aconseguir d'aquesta manera que hem dit. Fixeu-vos que en el cos humà els nervis són les cèl·lules, les neurones, les cèl·lules més fluixes de totes. Les més delicades, no us ho podeu imaginar, necessiten parar cada 24 hores, cada 8 hores, cada hora, el que sigui, cada 2 hores per dormir. Sobretot les zones per recuperar neurones. I a més no teniu ni idea, per exemple, en el cervell hi ha 3 quartes parts de coses que serveixen per ajudar les neurones perquè no fallin. És a dir, que ja només és una quarta part les neurones. Hi ha la microglia i la no sé quantos... Hi ha tota una sèrie d'altres cèl·lules encarregades de cuidar-les, saps? Com si fossin unes nodrisses, una espècie de vigilants, oi? O de matrius, oi? Perquè les neurones són molt delicades. I com deia ahir el Lluís Planes, les neurones no fan mai res. Només donen ordres que es faci. Però qui fan són els músculs, que fan són les d'això, i qui mira són els ulls. I el cos és el que digereix, paeix, respira, batega, tot ho fa. Doncs tot això no tenen per què fer-ho les assemblees. Les assemblees s'han de reservar allò més essencial, que és el sospesar-ho tot, recollint informació, com deia el Lluís, i després escampar-la. Doncs bé, amb tot això el que volia dir és que l'àmbit aquest de les assemblees és un àmbit de no violència. Aleshores, si és un àmbit de no violència, requereix una formació profunda en la no violència. I això és el que us volia dir com a cosa primera. Una formació profunda en la no violència. I aquesta formació ha de ser de les dues coses. Una, que cada individu s'ha de superar a si mateix per arribar a ser una persona no violenta, i que després aquest individu actuï en la comunitat, en l'assemblea d'una manera no violenta i en la societat d'una manera no violenta, i que la societat com a conjunt sigui no violenta, és a dir, com a tal. I per tant, que els entrenaments, que ara parlarem de l'individu, serveixen per la comunitat,
I de vegades, per exemple, és molt bonic, suposem que ja estigui mig formada una comunitat d'assemblees de les nostres, no? Doncs bé, han decidit durant 5 dies a l'any anar-se'n a viure en tendes, oi? Que s'està més dur, s'està més aspre, oi? I ja està en un lloc una mica difícil, que no tingui refinaments de civilització i coses d'aquestes, per fer ascètica de comunitat. Que això doncs, és una mica el que s'està venent aquí, no, aquests dies. I encara que sigui molt plaer, molta alegria, però no deixa de ser una... La gent es gasta els diners, potser els agradaria més gastar-se en pel·lícules de cinema o en altres coses, no? O en anar a un viatge a Mallorca, prendre el sol, el que sigui, no? I estar aquí seient a terra, amb unes cadires molt dolentes, oi? Etcètera. Bueno, però fixeu-vos, per exemple, aquest senyor, suposo que la majoria, però aquest senyor, que és iogui, oi? Doncs està perfectament ben assegut en una postura que és no gens comodíssim, com poder en el sentit clàssic occidental del comodisme que està fet per estar assegut amb coses així. No sé si m'explico. Fan una, el que em diuen cadires ergonòmiques, oi? Que segueixen totes les formes del cos perquè tu estiguis remarcament adolit i tal i qual. No? En canvi, doncs, ell porta una ascètica que li ha donat una llibertat. No sé si m'explico. I això, doncs, té gràcia, això, eh? Però només ha comptat, això. Aleshores, això també ho dic apuntat ara, si de cas ho discutirem, jo diria que en les assemblees necessitaríem que hi hagués un petit comitè de formació. De formació no violenta. Que vetllés perquè els individus tinguessin oportunitats per formar-se i perquè la comunitat també sigui no violenta. I jo pensava encomanar aquesta feina en el Jaume Xalabanc i potser també en el Joan Carulla, que s'avenen bastant bé, tots dos són enemics mortals, i tots dos són educadors, i llavors doncs, es podien ajudar, i algunes persones més que siguin educadors, es podia fer un petit comitè d'educació de la no violència individual i col·lectiva. Bueno, jo ho deixo aquí dit. Segona cosa que volia dir-vos d'introducció, aquesta és d'un altre estil, empalma amb la primera xerrada meva del fa dos dies o tres, que és el tema de que es veu a Occident la no violència, com també es veu el ioga, com una eina, com un instrument, o com una estratègia, que he dit abans, com una manera de fer coses, com un com fer les coses. Però, en realitat, la no violència és una cosa molt més profunda. A Occident tenim una idea que s'hauria de dir potser pacifisme, o jo no sé com s'hauria podria dir, és aquesta manera d'actuar d'una manera pacífica i tal, no? Però la no violència és molt més que una manera d'actuar pacífica. Això, hi ha tradició de no violència des dels temps immemorials. I de la Índia, i aquí, i a tot arreu, i Jesús de Nazaret, i tot el que vulgueu. Però la persona, diguem-ne, que va tocar fons amb això va ser el Gandhi. I el Gandhi considera que la no violència, i perdoneu que ara jo parli, i hi ha persones aquí potser que podrien dir les coses més ben dites que jo. Però vaja, ja estic aquí. Doncs el Gandhi doncs, venia a dir que la no violència era la transformació radical de la persona. És a dir, que passa de ser una bestiota a ser un home. És a dir, dic una bestiota perquè, per dir-ho, però amb perdó de les bèsties. Perquè hi ha això, aquest, l'Agustí Xaló, el nostre un mestre que tenim per ahí, diu, és una manera d'actuar infraanimal, diu, per no insultar els animals, enteneu? Doncs la manera violenta d'actuar. Diu, és infraanimal la manera humana d'actuar violentament. Bé, doncs vaig començar la xerradeta aquesta de fa dos anys dient això. En Moisès va haver un esbarzer que cremava i de sobte va sentir una veu que deia descalça't que el terreny que trepitges és sant. Jo vaig començar així. La no violència és un territori sant. És el que tradicionalment se'n diu un sant. Una persona bona que fa les coses ben fetes i que no fa les coses mal fetes i que és amorós i que és ajuda als altres i tot això que n'hi ha un sant. Doncs tot això és essencialment la no violència. És a dir, qui és no violent és un sant. I empalma amb la santedat transcendental, diguem-ne, de l'univers. I per tant, doncs és un canvi. Ahir va sortir, ahir a la tarda, no sé si recordeu, ahir a la tarda dèiem que era un cap, una mutació. És a dir, les persones normals que no es plantegen això, diguem-ne, perdoneu la paraula, els hi falta un bull.
els hi falta tocar fons, se'ls hi falta posar les arrels a terra, estan sense base. I per tant diríem, ja veureu que a Gandhi li agradava molt més una altra paraula que no pas la paraula no violència, que és negativa. Deia ell Satyagraha, que significa la força que dona la veritat. No? I entenem per veritat no una veritat fonamentalista, dogmàtica, és que et criden a tu. Sí. Doncs, dogmàtica, que és la noció de veritat que hi ha a Occident, la gent entén per veritat, Déu és uno i trino, o jo què sé, o dos i dos són quatre, o tal cosa que són una veritat grossa, o que no és una veritat, que segons qui pensi una cosa o cregui una cosa, ho és o no ho és. El Gandhi, quan parla de veritat, entén per veritat una cosa, una petita veu silenciosa que està parlant dintre de nosaltres si som capaços d'escoltar. I que s'ha d'alimentar de molta informació, informació externa, informació mística, infusa, la que vulgueu, tota la informació possible, i d'allò aquí dintre es fa una espècie de revolutum i surt un resultat i et diu, ei, s'hauria de fer això. Aquesta veueta petita que et dicta quina és la veritat d'aquell moment i d'aquell lloc i d'aquella situació. I que a més ell diu que s'ha d'estar molt atent per buscar-la en cada moment i no enganxar-se en cap veritat eterna. Perquè en cada moment pot canviar la veritat. I ell diu que buscar i seguir aquesta veritat dona una força immensa. Però bueno, això és una altra definició de no violència, no? Una definició sorprenent perquè és una mica diferent de la que estem acostumats a sentir. No? Doncs això per mi és importantíssim. No m'entretenc perquè això em palma amb el primer dia, ja està explicat una mica i ha sortit a més aquests dies diverses vegades, només com a introducció. Llavors, una petita distinció d'idees. Aquesta petita distinció d'idees és sobre paraules més que sobre idees. La paraula violència, la gent la confon amb la paraula força. I força i violència no són el mateix. L'univers està ple de força i que no és violenta, i també està ple de violències. Però, primer, la força és la base de l'energia de l'univers i per tant tot és energia i tot és força. I això es desintegra i podem donar 15 voltes a la Terra en tren amb l'energia que surt només que d'aquest trosset de fusta d'aquí. Tots nosaltres encara sobraria energia. És a dir, que d'energia n'hi ha així. Llavors, si la violència i l'energia fossin el mateix, només hi hauria violència en el món. L'energia és positiva, és una cosa meravellosa, és estupenda. Llavors, ara us donaré una definició de violència que és una mica bèstia, perquè no només es refereix a la violència humana, sinó violència còsmica. És a dir, així és com dic que còsmicament estem sobrats de força i d'energia, tanta que no tenim ni idea, i el problema és que en tenim massa i tot. Massa calor, massa sol, massa temperatura ens ve del sol, massa energia, etc. I ens falten algunes que voldríem perquè fan negoci amb aquelles, però amb les que no es fa negoci, tot el que vulguis. Bé, doncs, és optimista veure tanta força en el món, tant excés de força, tanta abundància de força. Però, què és violència? És una definició particular meva que es pot discutir, però que és operativa. Violència és tota aquella força que impedeix desenvolupar altres forces. Desenvolupar-se altres forces. Aleshores, totes aquelles forces que impedeixen desenvolupar altres forces. Fixeu-vos que això obligaria una component d'entre forces. Enteneu què vull dir? És a dir, per exemple, un volcà és una força enorme que en el volcà no busca fer cap mal a ningú, però en fa. Mata animals, plantes, homes, cases, rebenta cases, etcètera, etcètera. És a dir, es fica amb l'energia humana, amb l'energia animal, amb l'energia vegetal, i interfereix fent unes destrosses terribles. Per mi això és un acte de violència. Per mi sí, per mi. Còsmica. És a dir, jo no crec que el cosmos sigui perfecte i que l'home sigui el dolent. Jo crec que l'home té coses bones i dolentes i el cosmos també. Dolentes vull dir que no ens agrada. Aleshores, doncs, tot el que sigui tallar les ales a la força, doncs per mi és violència. Ara, si tu li deixes fer el que vulgui i ell fa amb tu el que tu t'has privat de fer amb ell, és ell el violent. I per tant es troben que si quan hi ha forces que entren en col·lisió, diguem-ne, surt el conflicte. I el conflicte és el contingut de tota la teoria de la no violència.
És a dir, resolució de conflictes. Quan dues plaques tectòniques són així, fan així, i pum, i es trenca, i això és un terratrèmol. No? Trenca cases, trenca coses, etcètera. Bueno, això és el xoc d'un conflicte. Hi ha un conflicte allà de forces oposades que estan així, zum, no? Bueno, és a dir, entenguem el conflicte, diguem-ne, com una cosa molt interessant. Quan ahir parlàvem i distingíem entre amics i veïns i coses d'aquestes, recordeu? Doncs amb l'amic, evidentment que hi ha una noció d'amic més profunda, que és molt més bonica que tot el que vam dir ahir, però vaja, deixem-ho ara. L'amic, doncs, no està en conflicte amb mi. És l'enemic el que està en conflicte amb mi, no? Doncs el problema en els veïnatges, en les assemblees, no són els que són amics. És a dir, si el veí de sobre és amic meu, no tinc cap problema, ja farem assemblea volat. En canvi, no la farem si aquest senyor no s'entén amb mi o no jo m'entenc amb ell. I ell vol unes coses i jo vull unes altres que xoquen. Llavors hi ha el conflicte. La pregunta és, es pot fer assemblea amb els enemics? O amb els discrepants, o amb els diferents, o amb els indiferents, o amb el que sigui, amb els que no són com tu, amb els que no són amics? I si no es aconsegueix això, no es aconsegueix res. Perquè l'altre ja ho tenim, la gent s'agrupa per afinitats. És a dir, per la part d'afinitat de no conflicte s'agrupa la gent amb molta facilitat. De fet, aquí tenim més un perill nosaltres, aquí en aquesta sala. I és que tots som massa amics. Tots som massa amics. És a dir, combreguem massa tots amb les mateixes idees. I ara no us demano, que no us estic demanant que feu la punyeta per sistema, perquè és una tonteria això. El que vull dir és que sempre que un grup ateny aquesta harmonia, aquesta harmonia, doncs això és un conflicte, enteneu què vull dir, això és un conflicte de dues energies, que estan aquí, doncs, ja no sé què anava a dir, doncs sí, quan un grup arriba a una harmonia notable, ha de començar a tenir por de que s'està quedant aïllant de la inhòspita societat que t'envolta. I s'ha d'agafar això i remoure-ho, entens? Com un ferment, oi? Que hi ha la farina així, i el ferment, si el poses tot junt, no fermenta la farina, només fermenta una mica al voltant i prou. I s'ha d'agafar el ferment i fer així. De tant en tant s'ha d'agafar i fer així. I si no es fa, peta. És curiós això. I peta per excés de bondat, diguem-ne, d'harmonia. Jo m'he trobat un cas, llàstima que no es digui aquí el Carulla, que ho sap, Sant Felip Neri de Gràcia, una meravella, i va petar per excés d'harmonia. És una cosa sorprenent, aquesta. Bé, doncs, estava dient que lo interessant és el conflicte, no? Llavors, la violència es presenta quan el conflicte no se sap resoldre, i és curiós que tots tenim uns ressorts, Freud diu si som un animal violent, els homes, tal i qual. Tots els animals, els homes, els vegetals i els minerals i tot, tenen sistemes de defensa, tots. Per ser ells han de defensar-se una mica, si no se'ls menjaria l'ambient, i es diluirien en l'ambient. Tots tenim defenses. El que passa és que una espècie, doncs, funciona, quan bé funciona, menys necessita defensar-se. Per què? Perquè ja s'hi posa bé. Està ben feta i s'hi posa bé. I guanya, diguem-ne, no? De vegades xafant els altres, de vegades no, en conflictes o sense conflictes, per cooperació o per competitivitat, oi? Per Darwin o per Margulis, que dèiem ahir, no? Però, diguem-ne, doncs, està... Bueno, és igual. Doncs, se m'ha anat al cap tot el que estava dient. Doncs, tots tenen defensa, ara m'ha vingut. Tots tenim defenses, però normalment la gent només treu les urpes quan està apurada. I està apurada quan perd la serenitat. És a dir, les dificultats de la vida el van acorralant, arriba un moment que es descontrola. I quan es descontrola surt una violència terrible. Allò que diuen, no hi ha cosa més perillosa que un gat acorralat. Se li ha de deixar sempre una porteta que pugui fugir. Perquè si no, se't tira a sobre i et mata, t'arrenca un ull. És a dir, que la violència també és, podríem dir en aquest cas el que hem dit de l'Estat, és el fracàs de la convivència, de l'harmonia, de la no violència. La violència apareix automàticament i el més pacífic es torna violent quan menys t'ho penses, si burxes massa. I vull dir, és una defensa, que vull dir, que jo tota aquesta estona estic parlant així, no sense inclinar-me ni cap a una mà ni cap a l'altra.
Però vaja, la intel·ligència, l'art superior, l'esperit, és saber volar per damunt dels conflictes sense negar-los, sinó o suportant-los o superant-los. I aquest camí, doncs, és el camí de la no-violència. La no-violència clàssica, en la Índia mateixa, però també a Occident, era més passiva i era suportar els conflictes. Si un terratrèmol, doncs, m'ha matat el pare i la mare, beneït sigui el Senyor. Ell ho ha fet, ell ens ha fet, ell ens ha destruït, sigui el seu nom beneït. Això ho deia Job, la paciència de Job, que deia. No? Doncs la vida s'ha de tenir molta paciència. I que ho deien les àvies, això. A la vida s'ha de tenir molta paciència. Perquè hi ha molts conflictes, no saps com resoldre'ls, i s'ha d'aguantar, aguantar, el sentiment tràgic de la vida, etcètera, de l'Unamuno, etcètera, etcètera. Aquest és un camí. I aquí nosaltres intentarem l'altre, que és el de superar. Però aquest també hi ha de ser, vull dir que el necessitem moltíssim, malgrat doncs, ho diguin les àvies, i no ens ho creiem. Bé, doncs, com seria lo de la superació de la violència? És a dir, això de la superació de conflictes, quin seria el nus per resoldre això? I això, filosòficament, el Hegel ja va avisar que hi havia tesis i antítesis i que s'havia de superar, amb una cosa que en deia la síntesi, més o menys. Deia, això ho van dir els deixebles de Hegel, però és igual. Doncs era la idea. Doncs això ell en parlava, i altres n'han parlat, que se'n diu dialèctica, d'això, de superar contradiccions, superar conflictes. Però no va explicar com es feia això. I avui estem una miqueta amb ganes de tocar de peus a terra amb el com de les coses, no només amb el què de les coses. I aleshores, doncs, el Hegel no ho va resoldre. I d'una manera molt occidental, tècnica i tal i qual,